Continuem capbussant en els tallers dels artistes fallers, les condicions que estan actualment i en el dia a dia de com estan. I anem a fer-ho de la mà de Vicent Gomar, artista faller de la Pobla Llarga. Vicent, benvingut al plató de Grup Televisió. Molt bé, moltes gràcies. Vicent, anem a parlar de com tenim el dia a dia, com tens el taller buit, no? El taller està que quan t'entres, a voltes t'entren ganes de plorar, o més bé dir, bueno, i per què vinc ací avui? Hi ha hagut voltes que he arribat, he obert, he mirat, tot ple de plàstics, tot tapat, una garbera de pols, de runa, he tancat i dic, bueno, me'n vaig. No n'hi ha alegria, no n'hi ha al·licient de treballar. Perquè tu, pendent de plantar en 2020, quantes falles tens? Jo tinc pendent de plantar 8 infantils. 8 infantils. De diferents localitats, evidentment, perquè tu eres... Si tens algo prolífic, és com la cançó. Mira si he corregut terres, que ja crec que no te queda ningú poble per plantar. Home, de València a Bacamunt sí que és la veritat que poc no planta mai, però de per ací, doncs, el huet que diguem que és per proper de València, però ja si la Ribera i la Ribera Alta, Ribera Baixa, doncs jo crec que queda poc ja. Molt bé, perquè tu pertanys al gremi d'artistes fallers de Borriana. Això és algo que hauràs d'explicar-me. És a dir, sé que té una explicació molt fàcil, però jo vull que la gent ho sàpiga també. Vale, sí, l'explicació és molt senzilla. En el moment que jo me done d'alta ja com a autònom, ja has fet falletes d'entusiasme, la teua, ecorècia, ja vas a fer-te professional d'este ram, pues València no oferta places per a ser del gremi d'ahir. M'espere jo i uns altres companys un any més, segueixen sense traure places ni exàmens per a poder entrar, i sorgeix la idea de Borriana. Pilla junt, però dic, bueno, pues me'n vaig, i això va ser la decisió d'anar a Borriana, on estic molt, molt, molt a gust. Siguem poquets, però molt bons tots. Molt bé. I com Vicent Gomar es fa artista faller? A veure, la meva professió és electricista. Jo treballava així en Alcira, carrer Tetuán, eixia de la tenda, un magasin de material elèctric, es deia Guerin, eixia de la tenda i em mirava cap a la dreta i ve a plantar la falla a ses patrons. I dic, xe, m'agradaria algun dia poder... Però bueno, jo estava molt bé, amb molt a gust i molt bé treballant com estava. De sobte, decidixen, era una multinacional, de sobte decidís tancar les delegacions que tenien a Xètiva, Gandia i Alcira, que de València, Dènia i en després ja pues més per a Catalunya. I estaguent la meva dona en l'hospital a punt de parir, li dic a la meva dona, perquè clar, tanque la delegació, jo estava en el paro, li dic a la meva dona, els diners, això s'acaba, què fem? I la meva dona diu, pues bueno, avui buscarem alguna cosa o això, i jo dic, jo vaig a fer falles. Diu, però tu estàs loco, però tu no has fet mai falles, has fet la teua del castell, que ahir no n'hi ha compromís ni ha res. Dic, pues bueno, si tinguem 2 anys mirant i mentre anem buscant, pues bueno, passem aixòs 2 anys ja. Diu, bueno, va, pues bueno, jo intentaré ajudar el que puga i això, i hasta ara. I en 1995 plantes les 2 primeres falles. Sí, planté les 2 falles de Pobla Llarga, la meua, indudablement, del castell, i una falla amiga que era falla al Colmenar, gran infantil de les dos falles. Perquè tu al principi comences a fer alguna falleta gran, però després ja t'especialitzes en els infantils. Sí, jo deixé de fer, no me'n recordo la fecha, és de veres, deixé de fer falles grans perquè tinc un problema. En 2003. En 2003, vale. Tinc un problema, vaig al metge, em fa mal l'esquena i em diu, bueno, ves que el faig en una ressonància magnètica i em detecten 2 hèrnies discals, L4, S1, L5, S2. Un dit-ho.
Correcte. I el metge em diu, mira, així tens dues solucions. O deixes de fer forçades o t'operem. I dic, jo operar-me no tinc moltes ganes de que em toquen l'esquena. Diu, pues decidir el que vulguis. Bueno, total que canviem el xip i ens fiquem a fer falles infantils perquè indubtablement els esforços són molt menys. I a partir d'ahir, poquet a poquet, decidís tallar-ho per l'ossà, perquè és que si no sempre t'entraen algunes falles grans, pues fem-la gran i, o fem-la infantil, però fem-la gran, algo per la gran, i fem-ho... I al final dic, no, s'acaben i s'ha acabat. I a partir d'ahir pues, començarem a fer infantils, primer infantiletes xucutiues, mitjanetes, i a poquet anem, hem anat agarrant pues, molta experiència i hasta ara estem bé en les infantils. En el 97 plantes per primera vegada sí, en el Cira, concretament en la falla Anna Sanchis, i un any després comences en Germanies, que estàs 15 anys seguit. És a dir, tu tens algo que és molt difícil de tindre. I és que tens un parell de comissions, per un costat Germanies, que estàs 15 anys, i per l'altre costat la falla Músico Gomis de València, que estàs 13, val? Encara estàs fent-la. Sí, sí, encara estic fent-la. I ja encara estàs fent-la. I ja encara no s'han cansat tu. És a dir, que una falla, una comissió, estiga tants anys en un artista faller, avui és complicadíssim. Sí, és molt complicat. I si és de puestos, a veure, és que per no menospreciar a altres, si és de puestos on competixes, on n'hi ha garra competidora, visca siga el Cira, uno dels tants, vius per resultats, si no n'hi ha resultats te'n vas al carrer. ¿Vale? Entonces és molt difícil. Gràcies a Déu en Germanies anaven donant-se resultats, anaven donant-se resultats i uns millors, altres pitjors, altres menys, però bueno, formarem allí bon equip entre la comissió i el meu taller i vam durar per això 15 anys, que és el que tu dius, és molt, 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 molt raro. Normalment compleixes un cicle de dos o tres i canvi't. També ens donem compte que així els artistes firmem per un any. O sigui, la firma del contracte és per a un any. Si la comissió a l'any següent troba que estàs bé i vol donar-te un segon any, doncs estupendo, o un tercer, o un quart, així n'ha d'estar 15, però... En 2004 pegues el vot cap a la capital, cap al Capis Casal. En 2004 plantes la primera falla a València. Allí has plantat en Arxiduque Carlos Músico Gomis, en Barraca Espadán, en Marcelino Olaechea... vull dir que has plantat en moltes comissions i t'has endut premis. És a dir, allí has sentat càtedra tu com a artista faller, no? Home, el dels premis sí que és de veres que jo no... A veure, n'he tingut molt roïns i n'he tingut molt bons. Jo dic que els premis és com una lliga de futbol. La regularitat és el que al final te fa que te quidren les comissions, perquè, clar, un any pots guanyar, però no tornes a guanyar en 6 o 7 anys més, però si mantens una regularitat normalment te solen quidrar. De premis no me puc queixar en València, però com tots, me referis que uns bons i altres mals, i bueno, jo crec que lo que si no te l'han donat és perquè no els ha agradat o no l'has acertat, i el que ve a juzgar és una persona, entonces tampoc puguem anar ahí contra aquestes persones. Cada un tinguem un punt de vista i alguns ens agraïn unes coses i a tres, Miguel Ángel. Jo vaig a dir ara una particularitat, ho sé molt, però ho tinc que dir. Jo en 1998 era president de la Falla de la Malva, vaig fitxar a Vicent Gomar perquè volia guanyar el primer premi d'infantil i el va guanyar. Per tant, això és una qüestió que està ahí, està en el record meu i en el de la falla meua també, de la Malva. Anem a parlar, quina diferència hi ha substancial entre plantar a València Capital i plantar a comarca, és a dir, a qualsevol poble? A veure, a nivell estètic, moltíssim. Moltíssim. València te deixa fer idees que a lo millor en poble, que puguem dir, o comarca, conforme tu has dit,
no estan ben vistes. O tens, si tens molt de caché i molt de nom, segurament callaran i perquè han anat a buscar a la persona i el que facis estarà ben fet. Però si eres una persona normal, de la mitjania i això, si es presentes un bosset o una idea un poquet revolucionària, te diuen... Això és que és massa modern per sí. Depèn d'una altra peculiaritat que, gràcies a Déu, poquet a poquet s'està donant més, i és que, per exemple, en València, quan te toquen per telèfon, fitxen a Vicente Gomar, no fitxen el bosseto que Vicente Gomar es puga entregar. Això avui en dia en els pobles encara està un poquet, llunt. Allí fitxen o toquen i te diuen: Vicent, vull que mos facis la falla. Bueno, pues vale, vaig per allí. Així diuen, porta tres o quatre bossetos sobre sí, què triem. Sí, ja no és que portes tres o quatre bossetos, perquè potser tu portes la teua idea, però quan tu ixes per la porta estan esperant que vinga un altre, l'altre, pues lo mateix o algo. No, perquè, a veure, a mi no me fa mal, si jo sé que vaig a fer la falla, no me fa mal. És que este projecte ja l'han tingut o algo molt paregut. Ah, pues el canviem, però saps què vas a fer? No t'importa pues, o tornar a fer el dibuix o gastar-te diners en un il·lustrador i tornar-lo a fer, però claro, és que això no m'ho agrada, fem-ne un altre. Fem un altre. I al final resulta que no vas a fer-la, pues crec que no. I això en València, gràcies a Déu, cada volta passa molt menys. I anem a parlar en l'actualitat, anem a parlar en el dia a dia, perquè hem fet un xicotet repàs, no?, en la teua història. 2020, el 10 de març, es para tot, tens 8 falles esperant ser plantades. Com veus les falles? Jo no sé, a veure, jo tinc el taller en Rafael Gorab, ¿vale? I allí pues, mos reunim tres o quatre persones que en diferents aspectes de les falles visquem de les falles. I jo era des que dia, no patiu, això en juliol, anem a canviar el xocolata en xurros per l'orxata i fartons. El pantaló de curtet, o sea, això té que ser de categoria. Ja veus que ve a juliol, bueno, pues va, setembre. De setembre a octubre. I sí que és de veres que quan en octubre ens van dir que no, me se va gelar tot. Les idees, el cap, tot va caure repentinament tot a terra. I ara no sabria què dir-te, Miguel Ángel, no sabria què anem a fer, ni de quina manera, ni com. La idea que tots manegem és que ojalà se cremen, independentment de la festa que se puga fer. Vull dir, jo tampoc soc partidari, d'això m'imagino que algú me va apel·lar, però jo tampoc soc partidari de que se cremen i no n'hi hagi festa, perquè jo també soc faller. Jo reconec que n'hi ha que tindre per un poquet de festa, n'hi ha que trobar-nos en la mitjania, cremar i en la medida de les possibilitats que ens deixa sanitat, fer la festa que puguem. Però això d'amontonar o traure, encara que sigui dignament, el monument i pegar-li foc, jo no ho veig. Perquè tu tens algunes comissions que has fet alguna falla de 2021, no, veritat? No, a veure, quan se paralitza això, hasta que està el confinament dels dos mesos ixos i després ja que s'alça un poquet, ja les comissions comencen a tocar-te. I què fem? Què no fem? Bueno, doncs nosaltres hem pensat en fer añadidos. Entonces, el que se va fer, jo el que he fet durant este 20 han sigut añadidos en teoria per a cremar en el 21. I després sí que tinc tres falles que he firmat que vaig firmar ja pel 22. En vez de fer añadido pel que tenien, van dir, no, però nosaltres ja no parem de pagar-te i anem al 22 directament. La que tinguem, la tinguem a guardar. Després ne tinc dos que no han fet res, el que tenen ja està. Però jo he tingut, per això, els tres casos. Falles que no s'han gastat diners i la tenen a guardar. Falles que han fet un añadido per a añadir a lo que tenen ja fet, i falles que se n'han anat directament al 22. Tu, en el teu cas, Vicent, a veure, problemes per a tots, perquè al final tu eres autònom, tens unes despeses, tens uns gastos, un alquiler,
una llum, en fi, uns tributs, però no tens, tenies un treballador que ja no comptes en ell, és a dir, reduïxes a la mínima expressió, no? I d'alguna manera dius, vaig a manejar-me el menys possible per no fer molt de ruïdo i passar calentet l'hivern, no? Així és, Miguel Ángel. Intentes reduir totes les despeses al mínim possible. L'alquiler del taller, sí que és de veres que la persona que tingui el taller va portar en mi fenomenalment i està portant-se, ja acordarem reduir fins que això s'alçara, reduir l'alquiler, i jo he anat fent i vaig fent, doncs vaig per els matinets, però sense acalorar-me molt. Lo de cara al 22 està fet a falta de pintar i lijar, vull dir, està muntat, encartonat, massillat, a falta de lija i pintura. Per què? Per no voler pintar-ho i que se deteriora en el taller. Entonces, ho han deixat aixina i ara m'imagino que ara en estiu, si el del 21 realment té una fetge de caducitat i se crema, pues entonces m'emprendrem el que tinguem per al 22, però sí que anant, pues no sé si baix 4 horetes, baix 5... N'hi ha dies que ja t'he dit antes al principi que entres al taller, veus allò i te se'n van les ganes, tanques i dius, me'n vaig a casa i me quedo en el sofà i veig una pel·lícula i desconnecte. I el teu treball el domines en tots els conceptes, vull dir, la concepció de la idea, el dibuix, el dissenyes, després, perquè m'imagino que treballaràs com tot en el suro blanc, tindràs ja la maquinària novedosa en detall de tot això i després la pintura també la domines tu? La pintura, jo pinte i tinc un xic que m'ajuda a pintar perquè, a veure, modelar o rascar cada un que li diga conforme vulga, perquè avui en dia se gasta molt la fresa ara, entonces quan ve de fresa ara t'ha que traure o muntar o rascar-ho, tot això ho faig jo, temps per a pintar te queda poc. Si vols treure alguna cosa, prompte. Si volgués treure-ho al final, pues, m'imagino que potser arribaríem, perquè el que fas primer és muntar. Claro. Llavors ve un xic, m'ajuda. Quan hi ha molt de batoll de pintura, pintem. I a mi el que em costa un poquet més és si tinc que modelar peces noves. Si són peces de fresa ara que ja venen fetes, pues, és muntar, rascar, armassonar. O sigui, podria dir que perfectament jo sí que podria fer tancar el taller i estar jo sola. Sí. I... com veus el futur de la professió, és a dir, la professionalització de l'artista faller? I vull que parles des de la vessant que domines, des del gremi d'artistes fallers de Borriana, perquè allí sí que haureu entrat en contacte, sabràs com està el sector allí, no? A veure, el sector ja venia tocat de fa temps perquè realment no li tirem la culpa a ningú, ens tirem la culpa a nosaltres mateixa, de que a voltes, per l'ànsia del premi, mon anem, o sigui, fiquem més del que hauríem de ficar o cobrem menys del que hauríem de cobrar. Entonces, el sector ja venia, ja arrastrarem l'altra crisi, la del Rajol, que ja ens va tocar molt perquè pujaren els impostos al 21, quan ja teníem les contractes firmats, que entonces era el 10, ens van pujar al 21, o sigui, vull dir, el sector nostre està molt, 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 molt tocat. Expectatives és que cada volta s'estan tancant més tallers. En 10 anys s'han tancat, si no llegia jo mal l'altre dia la notícia, han tancat, mentira. Hem deixat de fer falles 200 artistes fallers en 10 anys. Si això s'allargara, vull dir, si no n'hi hagueren falles en el 21 i tot se posposarà, jo crec que algun taller més aniria arrastrant, perquè és que no se pot. Les ajudes que n'hi ha no te donen, te donen pa malviure, però claro, pa malviure si estàs en casa i no tens alquiler i no pagues autònomo. Però per recibir l'ajuda tens que estar d'autònomo. Entonces això és com la pescadilla que es mereja la cola. Perquè les ajudes que teniu són les que marca la Generalitat, que en tot cas són aquests famosos 2.000 euros... No sé, és per treballador, si no tens treballador ja no fa falta aquests 200 euros i poca cosa més, no? No, poc més. Intentes agarrar, o quan t'enteres d'alguna notícia, bé com la que has comentat al principi, del València, o bé a través, jo també estic en el grup este de Regala un Ninot, pues un encàrrec, dos encàrrecs, tres, és que te venen, vas fent,
algun amic que te diu, pues fes-me, i això és, podríem dir que són els extres per a poder arribar sí. o poder tancar el mes, o sigui, a més vençut, podríem dir. Ahir anem a entrar en aquesta notícia que ves apuntat. L'Ajuntament de València se fica en contacte amb els gremis fallers o foguerers de València, de Borriana i d'Alacant, i diu que estaria disposta a pagar uns ninots per oferir-los a l'equip visitant que visite Mestalla. Se presenten bocetos i tal, i tu vas ser l'elegit per el ninot del partit del València i la Real Societat. És un orgull, no?, per a tu i ser... Home, sí, sí, a veure, no, només quan ja ens ho presentarem, perquè això se presenta, en vez d'anar al gremi, la unió dels tres gremis és la Federació d'Artistes Fallers, o sigui, que tot el que entra per mi de la federació i després cada gremi ho fa saber als seus agremiats. Ja quan tenen el WhatsApp, que avui en dia està tot el WhatsApp, perquè reunions presencials, doncs, malauradament, no se poden fer encara. Quan ja recibis el WhatsApp, ja ho dius, ostres, hòstia, el València, a veure si, bueno, doncs, anem a intentar-ho, anem a fer algo perquè estar allí o això és bonico. I jo sóc aficionat al València, vull dir, que més encara que fer algo pel teu equip i que després que estan les vitrines del València, on estan els trofeus, n'hi ha una altra vitrina on estan tots els ninotets, després no sé on aniran, m'imagino que l'Ajuntament se'ls emportarà o algo, perquè claro, l'acuerdo i el pagament és entre els dos, entre el València i l'Ajuntament, no sé després què puc fer, però jo que he estat allí, hòstia, és que queda molt bonico, els trofeus del València i els ninotets que s'han fet, uno de cada, a part del que li dones a l'equip contrari, el València se'n queda un, o sigui, tens que fer dos, uno per a donar i l'altre per a quedar-te-lo. Jo particularment tinc un bon record i va ser un dia molt amables, tota la gent d'allí, les de premsa, tot molta amabilitat, disposats, ens van ensenyar tot sense demanar res. Vull veure això? Sí, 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 claro, vull veure jo. Sí, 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 sí. Tan mal que parlen de Meriton. Bueno, jo és que n'hi ha allí parlàvem valencià tots. No puc parlar de ni bé ni mal. Que n'hi ha allí tots parlàvem valencià. Bé, no, no, de Singapur no n'hi havia cap. No, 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 no. No. Bueno, ja per últim. Vicent, què tens més ganes? D'anar al casal com a faller i fer-te una bona cervesa en cacaus i tramusos o de plantar les falles? No, bé, jo tinc ganes de plantar el que tinc. Més que d'anar al casal. Això vindrà a conseqüència. Correcte. No, jo crec que vindrà antes, perquè jo crec que si n'hi ha una notícia que se diga, o si n'hi ha una fetxa, quan se diga una fetxa, jo crec que s'anirà al casal antes que a plantar la falla. Me referís que uns dies antes, quan siga, se podran obrir els casals. No, jo sempre també dic que no van, les falles no se van a celebrar conforme s'han celebrat fins ara, però almenys en un any o dos, fins que això s'escampi un poc més. Però ja més que res no perquè per cremar i que continuï la vida, que també, sinó perquè, per exemple, tens uns projectes que s'han fet per això i jo és que tampoc els he vist plantats. O sigui, encara que són les falles infantils, comproves, lleves, pintes, amagues, perquè aquesta ja està pintada perquè no doni pes, continues en un altre. O sigui, vull dir, la falla a plantar jo sempre la veig el 14 de març en València o el 16 en Alcira. Mai la tinc allí completament feta pa veure-la. Entonces, m'apeteix molt un projecte que n'hi ha allí nou, m'apeteix molt, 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 molt veure-lo. Si es crema o no, si poguérem veure-lo i guardar-lo, pues, també me donaria igual. Però preferís que, per el bé de tots, que se cremen. Vicent Gomar, moltes gràcies per el teu pas per ací, per el plató de Grup Televisió, per haver conegut un poquet més la figura d'eixa artista que tenim ahir ben a prop, de la Pobla Llarga, però que treballa a Rafael Guaraf, i que ha plantat, bueno, per així tenia un apunt, Dénia, Gandia, Tavernes, Alcira, Carcaixent, Xàtiva, Silla, Picassent, Villanova, Castelló, la Pobla Llarga, bueno, vaig a dir com el tren, fa parades en tots els puestos. On te toque, Miguel Ángel, on te toque. Vicent, moltes gràcies. I que n'hi hagi sort i que això passi pronte. Vale, moltes gràcies a vosaltres per donar-nos veu i un plaer haver estat així en companyia de vosaltres. Ja veuen, necessitem plantar les falles, necessitem anar als casals, necessitem que la festa
Bategue de nou.